es que cuando se refieren al partido Vox como extrema derecha y siempre criminalizándolo como ultras y siendo un partido de personas no condenadas y constitucionalistas, también se pide el mismo trato cuando son personas que realmente sí son delincuentes, condenados y fugados de la justicia hasta que ha podido entrar en nuestro país. Que se pide el trato realmente al que es el delincuente, no lo vayamos a blanquear, y a los que no son delincuentes no los tratemos como si los fueran. Muchas gracias. Crec que aquests assumptes que preocupen, que poden preocupar puntualment i que fa extensiva no també a nivell parlamentari, crec que és una de les coses que se poden debatre a nivell periodístic dintre d'un estatut de contingut i de redacció per tenir les pautes clares i fer front a tot aquest punt de vista que pot haver diferents. Amb les associacions que es dediquen de periodistes, gent que té experiència en aquests assumptes, intentaré ampliar el diàleg tant a altres mitjans públics de l'Estat i si fa falta del món, per veure com podem arribar a un punt on tot estigui reglat respecte a la professió, que hi hagi un estatut clar per parlar i perquè a vegades vosaltres mateixos, els partits polítics, tinguin clar les accions i els usos de les accions. Serà un procés que arrel del vostre malestar i que m'ho van transmetre en el seu moment, doncs són coses que s'han de mirar dintre d'una cosa ordenada, arreglada, dintre del que és una redacció i que els treballadors sàpiguen, però no importa per director general, sinó per les pròpies associacions independents, externes, objectives, i que se pugui compartir una vegada s'arribi.